Fixeu-vos que he posat un títol una mica estrany, aquest dels problemes són energia, perquè conforme anem avançant ens hem adonant que la manera de generar un servei, un producte que pugui ser d'utilitat, és que acabi sent una solució a un problema. Per tant, detectar els problemes que tenim, els problemes que té la gent, es converteix en una cosa substancial. Bé, jo fa uns 20 anys que em dedico a això, per tant, el que us transmetré és una mica l'experiència d'haver parlat amb moltíssims emprenedors. Si una cosa he fet durant aquests anys és justament tenir una relació amb molts innovadors, emprenedors, gent inquieta, que vol transformar les coses que hi ha al seu voltant. També, de fet, durant els últims anys vaig tenir ocasió d'idear un programa que es diu així, Joves Emprenedors, que es fa a més de 1.500 escoles a tot l'Estat i que, a més, cada any doncs, es seleccionen un conjunt d'estudiants que els guanyadors dels quals doncs, acaben anant al Silicon Valley com a premi per la seva idea innovadora. Tot i que s'ha presentat que diria coses de tecnologia, les diré però d'una forma una mica més indirecta. Perquè jo penso que la innovació no va de tecnologia. La innovació no és una qüestió de tecnologia. O si voleu ho podem obviar. Això que veieu aquí, aquesta imatge, tradueix el món que vosaltres hereteu. O sigui, hereteu un món en el que ha sigut possible transformar moltes coses en, entre altres, un objecte realment molt màgic que és el mòbil. Clar, quan vosaltres veieu això, doncs ho veieu el més normal del món, els més vells com jo, crec que sabem el que ha costat això. És a dir, aquí darrere hi ha desenes de milers de persones de tot el món que han fet possible això. O sigui, això no ha passat de la nit al dia. És literalment tot un segle de treball el que porta a que avui tingueu a la butxaca aquest telèfon que, a més, anirà multiplicant-se en les seves possibilitats. Per tant, la tecnologia està allà, avançarà moltíssim, però resulta que la innovació no és un tema, no té a veure amb la tecnologia o no té la tecnologia com a element fonamental, sinó que l'element fonamental de la innovació és el valor. És a dir, què és el que tu fas que és de valor per a algú. I els exemples que ara us posaré veureu que no tenen res a veure amb tecnologia o no amb tecnologia molt sofisticada, però són exemples del que tots vosaltres podeu fer, del que la gent al món està fent i no necessàriament amb el món digital, que és una limitació extraordinària. És a dir, parlar d'innovació només des del món digital, des d'apps i etc., no és correcte, perquè hi ha moltes altres coses. És veritat que un pot començar amb coses relacionades amb la tecnologia, però fixeu-vos que amb un exemple com aquest tan senzill, és a dir, un endoll a la paret que incorpora la possibilitat de connectar un aparell amb un USB, és una idea senzillíssima. Bueno, no és tan fàcil fer això, o sigui, no consisteix en posar els dos cables que arriben a l'endoll directament a l'USB, no és això, o sigui, hi ha una mica d'electrònica darrere. Però en qualsevol cas, el que tu com a usuari reps és això, és una proposta que et facilita les coses, i en comptes d'haver de pensar doncs, que has de tenir un carregador, doncs directament connectes. És una idea que aporta un determinat valor. Però també és valor el fet que algú en un determinat moment faci una reflexió sobre un públic determinat que té un problema concret i li aporta una solució diferent. Per exemple, això és una cadena de perruqueries molt extensa a Àsia, que es diuen així, QB House, i que fixeu-vos que tenen una proposta de valor, que a alguns us sonarà, el concepte, de 10 minuts, $10, simplement tallar el cabell. Això són unes perruqueries per homes amb poc pèl, com jo, i que no necessiten gaire sofisticació. I és una perruqueria que trobes doncs, a una estació de metro, a una estació d'autobús, i que té aquesta proposta, és a dir, mira, tens 15 minuts, doncs talla't el cabell. Aleshores, és una proposta per un públic sofisticat que requereix un gran tractament del seu cabell? No. És una proposta per un públic que necessita anar directament al gra? Sí. Fixeu-vos que moltes vegades la innovació del que va és que siguis capaç d'entendre les necessitats d'un públic concret i li facis una proposta que sigui millor que el que tenia abans. En molts casos, la innovació consisteix en una idea brillant però que és capaç de ser ben executada. Per exemple, aquesta és una noia, és un cas molt, molt conegut, aquesta és una noia que es diu Lily i que va fer com a projecte a la seva escola aquest vas que veieu aquí, aquest recipient, que ha resultat ser el millor vas per una persona gran amb problemes neurològics. Si una persona que li tremola la mà, el fet de tenir un vas amb tres peus és la millor solució perquè aquest vas doncs, no volqui i no tiri el líquid a terra. Aleshores, ella ho va fer pensant en el seu avi,
va fer tota una reflexió, però ha resultat després que aquesta proposta és una proposta que està al mercat. És a dir, si aneu a aquesta pàgina web, ho podeu comprar. És a dir, és simplement un vas. No estem parlant aquí de tecnologia molt sofisticada. És un vas, però un vas pensat per un públic determinat en una situació determinada. L'exemple que posaré ara és encara una mica més... una barreja d'esotèric, però al mateix temps de simple. Això que veieu que aquí és un llibre, dieu, ostres, és simplement, què té d'innovador un llibre, no? A més, en paper, per més detalls. Bueno, resulta que aquest llibre és el llibre més editat al llarg de la història, reinterpretat. Aquest llibre és la Bíblia, i el que és un llibre, és agafar la Bíblia i reinterpretar-lo en forma d'una novel·la, o fixeu-vos, editar-lo de manera que en comptes d'haver allò dels versets i aquella organització tan tradicional de la Bíblia, és la Bíblia utilitzada com el que és un gran relat diguem, de la història d'uns quants mil·lennis de la humanitat. Fins i tot la Bíblia es pot repensar des d'un punt de vista innovador. Moltes vegades oblidem que la innovació és donar resposta a situacions del dia a dia i que quan algú proposa una idea t'adones que tu també se te podria haver acudit. El passa que no se t'ha acudit. Normalment perquè abdiques, és a dir, consideres que el problema que s'ha de resoldre és un problema que no té solució. Mireu, als hospitals, a molts hospitals hi ha un problema considerable que consisteix en que el personal sanitari s'ha de netejar les mans amb molta freqüència. És a dir, per una qüestió d'higiene. Per tant, ha d'anar a un lloc específic i poder-se netejar les mans. Aquesta és una solució totalment diferent que consisteix a aprofitar cada porta que hi ha a l'hospital com un lloc en el que hi ha un dispensador d'una solució alcohòlica que et permet doncs, higienitzar-te les mans. Un cop ho veus, dius, ostres, quina idea més fantàstica, quina idea tan sensacional, no? Per què no es tira endavant? Bueno, potser no és tan fàcil tirar endavant, potser no és tan fàcil mantenir l'estat d'higiene d'aquestes portes, però em serveix com a exemple de que qualsevol situació de problema és susceptible de ser resolta si tu tens una actitud de voler, de no considerar que aquell problema és irresoluble. O sigui, molts dels problemes del nostre dia a dia que considerem irresolubles són resolubles si t'hi poses amb una actitud una mica inquisitiva. Jo sóc molt partidari de parlar d'innovació més enllà del món purament digital i sé que a vosaltres us fascina i és lògic perquè és la generació que us toca, però hi ha moltes més coses a fer que no són digitals, com aquesta d'aquí, o com aquesta d'aquí, que és encara més llunyana a l'experiència digital. Això que veieu aquí és una pastilla de lleixiu. Ostres, parlar de lleixiu i innovació sembla com una mica estrany. Doncs aquest és un producte molt innovador, perquè aquest producte el que fa és concentrar el lleixiu en una pastilla en comptes de posar un líquid i és d'extremar d'interès per països africans que en aquests moments tenen un problema d'augment de la higiene considerable. És a dir, enviar lleixiu a Àfrica no surt a compte perquè costa més el transport del lleixiu que el propi lleixiu. En canvi, enviar la lleixiu concentrada en forma de pastilles doncs és un producte de gran interès. I penseu que a Àfrica es consumeix el lleixiu a milers de tones per poder, com dic, resoldre problemes d'higiene. És cert també que hi ha casos més sofisticats. Diries, bueno, passo del lleixiu a un exoesquelet, no? Que és aquestes pròtesis que estan fent avenços molt considerables i que permeten a persones amb determinades condicions d'una afecció medular doncs poder tornar a caminar. I subratllo, amb determinades circumstàncies. Aquest exemple que mostra com tot es barreja, és a dir, com la tecnologia que trobes en els robots industrials pot ser interpretada per poder ajudar una persona a caminar, el poso per una altra raó, i és que aquesta empresa, que segurament no n'heu sentit parlar, es diu Exobionics, és una empresa islandesa. És a dir, Islàndia té 250.000 habitants, o una mica més. És a dir, en aquests moments la innovació es pot fer a qualsevol lloc del món. No necessites estar a l'MIT o al Silicon Valley, a qualsevol lloc, mentre tinguis les capacitats, l'equip adequat, una visió totalment global i realment encertis amb una tecnologia, una proposta, una solució que vingui a resoldre les necessitats d'algú. Vosaltres, a més, esteu enmig d'una revolució
latent però important, i és una forma totalment diferent de fer innovació, que consisteix en anar directament a l'usuari que ho necessita i fer-li una proposta. Mireu, això que veieu aquí és una solució per a les persones que tenen una apnea nocturna, que és les persones doncs, que s'ofeguen per la nit per un determinat problema d'obstrucció. Aleshores, la solució avui en dia és aquesta. És a dir, que, com podeu veure, no és molt atractiva, no? Es podria ni per un ni per la parella, perquè t'aixeques a la nit i veus allà que sembla que tinguis un extraterrestre, no? Doncs, però aquesta és la solució que hi ha avui. Bé, això afecta a uns milers, desenes de milers, potser centenars de milers de persones al món, potser milions, no ho sé, però afecta molta gent. Imagineu-vos que en aquests moments algú d'aquí, un equip, un conjunt de persones, doncs se li acudeix doncs, que aquesta podria ser una millor solució. Home, és obvi que aquesta és una millor solució. O sigui, quan ho compares amb això, dius, ostres, és una bona solució. Però potser resulta que no tens la solució totalment definida. Però el que és nou i que vosaltres experimentareu és que avui és possible fer una proposta a la gent que pateix aquesta malaltia, crear una plataforma i dir-los, per què no ens doneu els diners per poder fer el pilot d'aquest producte? Això és nou. És a dir, ja no és la qüestió de vaig a buscar els diners a un banc i faig el producte, sinó proposo directament al col·lectiu que està afectat per aquesta condició que em doni uns recursos, encara que siguin $10, per poder construir un prototip. Aquesta idea del crowdfunding, que em sembla realment superinteressant, és una idea doncs, que transformarà totalment la forma en què fem innovació i que transformarà totalment la forma en què un innovador, una persona que té una idea, aconsegueix construir la seva proposta. Aquest és un altre exemple de com la innovació no és només de base tecnològica, sinó cada vegada més de base psicològica. És a dir, que el que es tracta és d'entendre molt bé com funciona el cervell humà per fer una proposta que sigui que li aporti valor. Això és una app, es diu Power, té bastant èxit als Estats Units i bàsicament té per objectiu aconseguir la reducció del consum elèctric en determinats moments. La reducció del consum elèctric no és només interessant per la persona, perquè paga menys, sinó que és també molt interessant per la central elèctrica, perquè en moments de pic engegar una altra central és extraordinàriament car i és molt difícil que puguis amortir el cost d'engegar aquesta central amb el preu, diguem, convencional de l'energia. És a dir, en uns determinats moments t'interessa que la gent consumeixi menys energia. Val? Aleshores, tu pots fer una campanya publicitària i pots dir consumiu menys i pot ser que l'efecte doncs, sigui realment baix. Aquesta app persegueix i aconsegueix que la gent gasti menys energia amb una comprensió de com funciona el cervell humà. I el cervell humà funciona de la següent manera. Jo t'envio en un determinat moment un missatge i et dic mira, aquest és el consum del veí més eficient, aquest és el consum del promig de veïns i aquest és el teu consum. I quan veus que tu ets el tonto del barri, aleshores respons i et poses a consumir menys. Això que veieu aquí no és el resultat d'una idea feliç, sinó que és el resultat d'una tesi doctoral. És a dir, algú que es va posar a entendre com funciona el cervell humà, quin tipus d'estímul se li ha de donar per aconseguir una resposta, i arribes a la conclusió de que no serveix de res dir-li no consumeixis, sinó que serveix de més dir-li estàs consumint més que la resta i per tant diguem, és una mica més tonto que la resta del teu voltant. Cada vegada més també la innovació representa la participació de la gent que al final acabarà utilitzant un producte. Això que veieu aquí és una solució, jo diria, quasi perfecta per aconseguir penjar la roba en una habitació en la que no cap una cadira, que són en aquests moments la majoria, en els pisos petits. I fixa't que la solució consisteix en agafar una cadira d'IKEA, tallar-la, posar-la a la paret i a més doncs, que quedes com molt creatiu, no? O sigui, quedes com un surrealista, que els agrada l'art, doncs és molt Magritte això. No? Aleshores, solució fantàstica. Solució fantàstica que no ha desenvolupat IKEA, és a dir, perquè IKEA fa cadires, no fa mitges cadires. I quan algú fa un producte no li agrada destruir el producte que fa. Però en canvi IKEA és suficientment intel·ligent com per veure què fa la gent que utilitza productes d'IKEA i que els hackeja. O sigui, això procedeix d'una pàgina que es diu IKEA Hackers. Els IKEA Hackers són gent que compren productes d'IKEA i els hackeja. O sigui, els combina, fa nous productes, però IKEA ha sigut suficientment intel·ligent com per veure que és una solució a partir d'un seu producte i ho ha posat al seu catàleg digital. És a dir, és un producte d'IKEA hackejat,
però que és una solució interessant per a un client i, per tant, jo, com a empresa, que el que vull és donar una solució als meus clients, l'incorporo. Però això mostra fins a quin punt la participació de l'usuari és cada vegada més crítica. Aquesta és una altra pàgina d'un altre projecte molt interessant que consisteix en, es diuen ENS, és un projecte on participen centenars de nens de tot el món, se'ls demanen idees i surten coses tan curioses i interessants com aquesta, que és, com veieu, un raspall elèctric, però que té la pasta incorporada, o sigui que té la pasta dins. És una idea com molt senzilla, molt òbvia, al millor difícil d'executar, al millor que no aporta valor, però que té un determinat sentit. És a dir, la participació de l'usuari serà cada vegada més important. Aquest per mi és un exemple històric i que us afecta, diria, directament. I jo suggeriria que algú de la sala segur que si té un projecte de recerca de final de batxillerat és un bon exemple per inspirar-se. Això és un treball d'una alumna americana de 15 anys que en un determinat moment es va plantejar què costava imprimir en paper tota la documentació que fa el govern federal nord-americà. Aleshores, l'estudi que va fer consistia en demostrar que si el govern americà federal passava d'utilitzar la Times New Roman a utilitzar la Garamond, el govern s'estalviaria 400 milions de dòlars. I bàsicament perquè, com veieu, la lletra és més densa. La manera en què ho va fer doncs és, bueno, mires quina és l'estadística no, de la utilització de les lletres en anglès, la E, per exemple, és la lletra més usada, el que fas és imprimir-les, les passes a algun tipus de cartró, ho peses, fas tot un petit càlcul i vas als pressupostos federals americans, on està absolutament tot, entre ells el cost en tinta del govern federal, i arribes a la conclusió de que si canviessin d'una a l'altra, una regla matemàtica bastant senzilla. Però fixeu-vos, si un nano de 15 anys pot fer això, doncs estem demostrant fins a quin punt. No és tecnològic, o sigui, això no és una fantàstica tecnologia sofisticada, però en canvi és una cosa que aporta molt valor i potser té més impacte econòmic això que una idea molt, molt sofisticada. Per tant, el missatge que us volia donar és aquest missatge de que la innovació no és tecnologia, la innovació és solucions. La innovació és respondre a una necessitat aportant alguna cosa de valor. Molts de vosaltres sou grans usuaris de Wallapop, no? I, per exemple, en aquest sentit, doncs, és claríssimament, o altres, és una solució. És a dir, tinc a casa els llibres de l'ESO, doncs que no sé què fer-ne, doncs els venc. O tinc una bicicleta que ja no funciona, doncs els venc. I alguns de vosaltres, estic segur, que us guanyeu alguns diners venent el que a casa doncs, no serveix per res i que ningú vol utilitzar. Per tant, és un producte que és una solució. Té èxit perquè és una solució. Aquí en teniu un altre que potser no teniu tan present perquè és una mica més d'empresa, és també d'un emprenedor català i que consisteix en una petita aplicació a través del mòbil que captura els tíquets que fan servir les persones d'una empresa. Aleshores, els tíquets vol dir doncs, que estic doncs, a viatge de negocis, diguem, haig de capturar el que he consumit, he anat a un restaurant, etc, etc, he comprat un bolígraf, i la gestió d'aquests tíquets normalment és molt complicada perquè els has de conservar físicament. En canvi, a través d'aquesta aplicació el que fas és simplement fas una fotografia del tíquet, has de posar un parell de dades i allò va automàticament a administració i simplifica extraordinàriament. Una iniciativa realment molt interessant. Aquí tenim una altra que és una iniciativa finlandesa. Ui, aquí no passa. Aquesta és una iniciativa finlandesa que mostra com que tot és reinventable, que consisteix en donar la volta al que és un servei públic, sobretot rural. Finlàndia és un típic exemple, no?, de petits pobles distribuïts, i que consisteix en que en comptes de ser una ruta fixa que passa per un determinat lloc, és una ruta que es defineix d'acord amb l'usuari. Si l'usuari diu, demà estaré a tal lloc, passa'm a buscar, i es reconstrueix la ruta d'acord amb les necessitats concretes que tenen els usuaris. I aquesta és una altra que em sembla també molt interessant per mostrar la importància de l'usuari. Aquesta és una xarxa de persones malalts de Crohn. El Crohn és una malaltia d'inflamació intestinal bastant molesta, però i que no se sap molt bé encara quines són les seves raons. I aquesta és una pàgina web creada per un jove enginyer informàtic malalt de Crohn que va dir, bueno, sé que s'està avançant en la ciència per poder resoldre-ho, però va tenir una idea genial que és, si jo involucro a milers de persones que tenen malaltia de Crohn i els dic simplement que es muntin una agenda
i diguin cada dia què és el que fan. És a dir, avui he pres cervesa, no he pres cervesa. Avui he pres vitamines, no he pres vitamines. Segona, facin preguntes o responguin preguntes. I tens milers de persones que es fan mútuament preguntes, no? Per exemple, que sé, has pres antibiòtics en l'any anterior al teu diagnòstic? Hosti, si resulta que el 90% de les persones diuen que han pres antibiòtics abans de el millor vol dir alguna cosa. I després el que fan és, diguem, diagramar-ho de tal manera que aquesta informació, que és el que la gent malalta de Crohn està experimentant, que no és una informació clínica convencional, pot ser utilitzada pels laboratoris farmacèutics per poder construir sobre això. Per posar alguns altres exemples i ja anar acabant, la innovació, de nou, és trobar valor. Aquí no és una cosa que encara s'hagi posat molt de moda, però determinats països, escandinaus o llocs com Califòrnia, la roba de segona mà s'ha convertit en una necessitat. És a dir, de fet, per molta gent, especialment joves, portar roba nova no és el que toca. O sigui, el més interessant és portar roba usada. I sobretot roba, diguem, vintage, no? O sigui, roba que té, doncs, una certa història. Bueno, doncs hi ha centenars d'emprenedors al món que han aprofitat aquest interès per la roba de segona mà per poder-li donar sortida. Sí que vull acabar donant un toc una mica tecnològic a una cosa que vosaltres us trobareu. Què passarà en els propers anys en tecnologia i innovació? La resposta és simple. El que sigui multiplicat per intel·ligència artificial. El que sigui. És a dir, tot amb intel·ligència artificial. Per exemple, aquest és un ventilador que el que té és uns sensors que permeten respondre a les circumstàncies concretes de cada usuari. És a dir, literalment pot ser entrenat per entendre qui entra a la sala i posar el nivell de funcionament adequat per aquella persona, pels nivells d'humitat, els nivells de ventilació que aquella persona. És a dir, si hem arribat a la situació en què un ventilador pot respondre intel·ligentment, imagineu-vos on anem. O estem parlant d'exemples com aquest, que és la possibilitat que tu tinguis uns anuncis al carrer que donguin un missatge diferent d'acord amb la cara de la persona que el mira. És a dir, tu estàs mirant, estic deprimit, estic content, estic avorrit, hi ha algoritmes avui per entendre aquestes característiques facials elementals dels éssers humans i la resposta, doncs, serà adequada a això. O aquesta d'aquí, que segurament us encantarà per les referències que té l'esport, és com canviarà l'esport en els propers anys com a conseqüència de l'ús intel·ligent de les dades. Això que veieu aquí és una instantània congelada d'un partit de bàsquet. I en aquesta instantània congelada tens aquesta persona, aquest jugador que té la pilota, i hi ha tres jugadors als quals pot llançar la pilota. Bé, aquest anàlisi t'està dient qui ha de llançar la pilota en aquell instant. Si el llença aquest, encertarà en un 35% de possibilitats, aquest un 30% i aquest un 65%. Per tant, aquest és el que ha de llançar. La forma en què es fa això és a través de l'anàlisi de milions de jugades, de centenars de partits, de milers de jugadors, i s'arriba a la conclusió no només per qui és el jugador, sinó per la posició. Avui en dia això no es fa servir en temps real, o sigui, no és que els jugadors portin un auricular, és a dir, llença tu, llença l'altre, sinó que es fa per analitzar a posteriori els partits i poder, diguem, definir les estratègies dels següents partits. Però no dubtem que arribarà un moment que per augmentar justament l'interès dels partits i augmentar, doncs, la rapidesa i l'eficàcia, s'acabarà aplicant això. És a dir, que què veureu en els propers anys? Veureu qualsevol cosa multiplicada per intel·ligència artificial. O sigui, si un tema serà calent des del punt de vista tecnològic en les properes dues dècades, és la intel·ligència artificial. També la comprensió del cervell humà, aquesta, per exemple, és una startup catalana també molt interessant, que està fent coses com estimular el cervell des de l'exterior per apaivagar certes malalties, com per exemple els l'epilèpsia. Ells estan treballant en aquests moments en un projecte a la xarxa d'hospitals de Boston, el qual demostra també que des de qualsevol lloc del món es poden fer coses. Vosaltres també veureu una revolució en el món de la mobilitat, i per no posar, doncs, el típic cotxe elèctric, us poso uns altres exemples que potser veurem abans, que és els autobusos elèctrics. De fet, hi ha moltes ciutats que ja n'hi ha. Aquest és un dels líders mundials, Proterra. O sigui, que a vegades ens quedem fascinats per coses que els mitjans ens donen, no? com el Tesla, i a lo millor resulta que veurem els automòbils elèctrics abans que... Perdó, els autocars elèctrics abans. Una gran revolució, els que tingueu un mínim d'interès en la enginyeria en aquesta sala,
teniu una revolució brutal per endavant en els propers anys. Els que tingueu un interès pel món de la medicina igual, o sigui, la medicina canviarà dràsticament en les properes dècades. Aquest és un simple exemple d'una cosa que s'ha fet a Sant Joan de Déu. Aquest és una, això és un tumor imprès en 3D, és a dir, a partir de la imatge generada per algun tipus d'escàner, doncs el que s'ha fet és convertir-lo en una impressió. Això és la columna vertebral i aquí no ho veieu els dos colors, però hi ha el que és la part del cos que està bé i la part del cos que és un tumor. Està posat en dos materials diferents, de manera que el cirurgià es pot entrenar prèviament a l'operació per determinar, per poder fer bé l'operació. Això s'està fent ja aquí. I poso dos o tres exemples finals de coses una mica més senzilles, com bueno, on deixem les bicicletes al carrer. Fixeu-vos si tenim problemes per resoldre. O sigui, molta gent no utilitza la bicicleta perquè no sap on deixar-la. Aquesta és una solució que millor no és la millor solució. A on deixo les maletes quan visito una ciutat? Direu, quina cosa més evident, doncs és un problema. O sigui, a moltes ciutats no saps on deixar les maletes. Aquesta és una startup madrilenya que el que fa és justament això, definir una nova forma de poder deixar les maletes. I us poso un últim exemple que em sembla també interessant, de fins a quin punt hi ha coses per descobrir. Aquesta és una empresa que ha fet una proposta totalment innovadora sobre com donar a les persones que tenen algun problema de colors, no? O sigui, que són daltònics. Aquesta nena, doncs, per primera vegada, gràcies a aquestes ulleres, pot veure una diferència entre colors que el seu tipus de daltonisme no li permet veure. No? Fixeu-vos que està realment al·lucinada. Us deixaré fins un moment en què surt una persona. Aquest és per primera vegada veu els ulls de la seva filla. Aquest és molt bo. Fixeu-vos que aquest no se n'adona perquè està molt acostumat a veure el món d'una determinada forma. Veu per primera vegada la diferència entre el color verd i el color taronja i s'adona que no és el mateix. No? Aquestes són unes ulleres que el que fa és canviar la densitat del color, o sigui, el que fa és literalment la llum que rep, doncs, filtra els colors de manera diferent, augmenta la densitat d'uns determinats colors, no és que vegin com veiem nosaltres, però el que fan és veure una diferència entre colors i més. Per tant, imagineu-vos si teniu coses per resoldre. La paraula que m'agradaria que us quedéssiu és aquesta d'aquí. La innovació consisteix en mineria de problemes, és a dir, com trobar problemes. Teniu la sort que esteu plegats de problemes, no creieu que està tot inventat, perquè no és veritat, és a dir, esteu rodejats de problemes i vosaltres us heu de convertir en fàbriques de solucions. L'última nota que volia donar és sobre el tema de l'actitud, que sé que el Víctor, doncs, segur que ha d'haver tocat, i només volia apuntar una cosa. És molt normal, tenim una mena de motor interior que ens fa dir, davant de tot això que us explico, ens fa treure aquesta expressió de no puc per què. O sigui, som molt bons els humans per trobar raons pel no. És a dir, no puc perquè no tinc diners, no puc perquè no tinc coneixements, no puc perquè no sé què. Bueno, la innovació consisteix en eliminar la paraula no d'aquesta frase. I això comença per ser molt conscient del que tu ets capaç de fer i allò en què ets molt bo. Sí, el millor consell que us puc donar si voleu ficar-vos en el món de la innovació o l'emprenedoria és, primer, analitzeu en què sou molt bons. Sou molt bons entrenant futbol? Doncs feu d'entrenadors de futbol i feu una empresa sobre això. Sou molt bons ballant? Que després ho veurem. Doncs feu una empresa de persones que ballen molt bé. És a dir, busqueu ser els millors en allò en el que realment teniu una capacitat. Us agrada la enginyeria? Feu enginyeria. Us agrada pintar? Pinteu. És igual. Hi ha un exemple que em sembla molt interessant que demostra això, que és l'exemple d'aquesta model, és la Chantal Winy, i que ella explica, fixeu-vos, que té aquesta condició de la pell, no?, que fa que tingui aquestes decoloracions. Ella ho va passar fatal a l'institut, ho explica, no?, com tothom s'enreia d'ella, fins que es va adonar que justament això és el que el feia diferent. És a dir, en comptes de dir no puc ser model perquè tinc taques a la pell, la idea és, seré la model que té taques a la pell. I aquest canvi d'actitud tan senzill és el que fa que moltes de les persones, doncs, puguin tirar endavant en el món de la innovació.
En comptes de preguntar-se no puc per què, feu al revés, dir podria sí, és a dir, què necessitaria per poder-ho fer? I com abans he explicat l'exemple de com el crowdfunding, no? O sigui, la gent pot participar en projectes, vull acabar amb un exemple una mica estrany. Fixeu-vos, aquesta és la proposta a Kickstarter, que és un d'aquests llocs en els quals doncs, pots fer una proposta per obtenir els recursos per poder fer un prototip. Aquesta és una proposta de la safata pels gats, no? Abans ha sortit el gat amb el tema del teatre, doncs és la reinvenció de la safata dels gats. Imagineu-vos si podem innovar coses. Aquesta gent ho proposa i resulta que necessita 50.000 dòlars per fer el prototip i resulta doncs, que n'aconsegueixen 1 milió. O sigui, hi ha 12.000 persones al món que són amants dels gats que diuen pues jo hi poso aquí uns dinerets perquè m'agradaria doncs, que efectivament el que m'expliquen, el vídeo o el que sigui de l'explicació d'aquesta safata, doncs m'interessa. Mira, doncs, poso 50 dòlars, que els perdo, doncs els perdo, però si ho aconsegueixen, doncs alguna cosa m'han dit que em donaran a canvi. Aleshores, per tant, la idea és, no puc fer una safata pels gats perquè no tinc diners i el banc no em fa cas, bueno, doncs busca't una altra manera de poder-ho fer. O sigui, la vostra innovació serà conseqüència no de dir no puc per què, sinó de trobar la forma de fer-ho. I recordeu que coses com l'Oculus, no, que és una de les revolucions que venen en realitat augmentada, va començar a Kickstarter. És una cosa que va començar com un projecte d'uns quants fins que va arribar el senyor Zuckerberg i els va comprar per una quantitat que podríem descriure de pràcticament inhumana. Bé, doncs espero que us hagi estat d'utilitat. La conclusió que us volia donar és bàsicament que això és una qüestió d'equip. És a dir, és molt difícil que podeu tirar endavant una iniciativa emprenedora de manera individual, heu de multiplicar les capacitats, ho podeu fer. I abans de que m'acomiadeu, us vull posar una cosa una mica sorprenent. I és que acabar una presentació d'innovació amb el Machado doncs pot semblar una mica estrany, però la frase que us vull deixar molt clara és una frase del Juan de Mairena, que és aquesta d'aquí, diu "Todos queremos estar de vuelta sin haber ido a ninguna parte" i sincerament no intenteu posar-vos a emprendre sense saber coses. És a dir, això no és un camí per evitar estudiar, no podreu innovar si no sabeu coses. I per tant, potser serà més endavant que ho heu de fer, l'actitud l'heu de tenir des d'ara, però no podreu innovar en un món tan complex si no sabeu coses. Per tant, sisplau, poseu-vos a estudiar. Gràcies.